d'oblit en pols i teranyines, des d'un racó, pel fons del teu celler, la lluentor casual d'un punt de vidre et fa senyals de vida. T'hi apropes. El contingut no es veu, l'envàs és mat, però al mirar-te'l més te'n ve la flaire i un vell calfred t'embriaga la memòria. La gran collita del 84. Recordes els gotims de la criança d'aquell company d'estudis, gran reserva, que vas posar a recer fa tant de temps. L'amic es treu el tap i sense treva bombolles de records omplen l'estança i esquitxen de rialles les parets. Amb moll d'aquest moment fem melmelada. Bravo! Bravo! Aquest l'he volgut llegir